Diuen que hi havia una vegada un petit país on regnaven la pau i l'alegria. Tant alumnes com professors anaven cada dia a l'institut. Gaudien aprenent. Es divertien treballant. I tots es reunien per celebrar les petites anècdotes. Amb felicitat i harmonia. Però de sobte, un dia... tot va canviar. Va aparèixer per l'est un drac feroce. Un drac que era tan diminut... que atacava la gent per dins. Aquest drac no escopia foc. Però els feia pujar la febre i els enrugia les goles. Aquest drac no demanava menjar-se una persona cada dia. Sinó que devorava la gent. Sense pietat. Sense que ningú hi pogués fer res. Aquest drac es transmetia dia i nit. Entre els que anaven pels carrers. I per tant, la gent... cada vegada s'anava tancant més i més a casa. Els instituts es van quedar solitaris i els patis buits. El silenci es va apoderar de les ciutats. Si tan sols se senten els cants dels ocells. Que es preguntaven on estaven els humans. Tot i això, el drac no parava d'expandir-se. I atemorir cada dia més pobles i ciutats. I la gent preguntava on és Sant Jordi. Qui ens salvarà d'aquest turment? I qui matarà aquest drac dolent? Llavors, un dia va aparèixer un savi ancià. Que obrint les portes del seu balcó, va clamar en veu alta i forta que havia trobat una solució. Vilatanes, vilatans, no crideu a Sant Jordi perquè aquest any no vindrà. Ja està aquí dins de tots nosaltres. Tots som Sant Jordi. Tots som Sant Jordi. I amb una màscara com a escut. I una llança d'esperança, derrotarem aquest drac. Aquest Sant Jordi, pinta't una creu roja a la mascareta. És la creu de Sant Jordi i és el que porten tots els sanitaris. Per a derrotar aquest malvat drac que no para. Que visqui Sant Jordi! I finalment, tothom que pugui sortir amb la seva rosa com a símbol de llibertat. Visca la diada de Sant Jordi! Visca la diada de Sant Jordi! Visca la diada de Sant Jordi 2020! Visca la diada de Sant Jordi 2020. Visca la diada de Sant Jordi 2020. Visca la diada de Sant Jordi 2020.